GameSquare és un marketplace especialitzat en la compra-venda de productes gaming i col·leccionables que et permet saber qui vol comprar tots els productes que tens a casa perquè els venguis a l'instant. A part, també estem treballant per incorporar el live shopping, subhastes en vídeo en directe d'ítems exclusius i que van molt buscats, i en subhastes que només duren un minut.